Criar a joc lent, l'art d'acompanyar sense pressa. Un podcast de l'Ilmon per a famílies que vulguin mirar la infància amb uns altres ulls, perquè jugant aprenem a viure. Hola de nou, benvinguda un mes més a Criar a joc lent. Gràcies per ser aquí, per aquest espai que et regales, per parar, respirar i mirar la infància des d'un altre lloc. Avui vull parlar-te d'una cosa que sovint passa desapercebuda, però que té un impacte enorme en el desenvolupament dels nostres fills i filles, i és l'ambient. Quan parlo d'ambient, no parlo només de si la sala és gran o petita, de si tens moltes o poques joguines, parlo de tot el que envolta l'infant, de l'espai, però també de les relacions que s'hi donen, del clima emocional que es respira, de la llum, dels sons, de la calma o del caos, perquè l'ambient també educa. I avui vull compartir amb tu per què això és tan important, què en diu la neurociència i, sobretot, com podem crear ambients que sostinguin, que acompanyin i que permetin que els nostres fills i filles puguin ser qui són, sense pressa, sense perfecció, com sempre, i mai deixant de banda la importància de mantenir un ambient que sigui coherent amb nosaltres mateixos com a família, per tal d'estar tots en sintonia i respectar-nos els uns als altres. Comencem. Potser has sentit aquesta frase alguna vegada. L'ambient és el tercer educador. Ve de la pedagogia de Reggio Emilia, una filosofia educativa italiana que posa molta atenció en com l'espai físic i emocional influeix en l'aprenentatge. Se'n parla sobretot en l'àmbit educatiu d'escoles, però per mi, com sempre, m'agrada agafar conceptes i donar-hi una volta per veure com es poden extrapolar a altres situacions que envolten la vida de la infància. Què vol dir exactament que l'ambient és un element educador més? A veure, tradicionalment, el nostre cervell pensa que els educadors són els adults, pares, mares, mestres, o els altres infants, els companys, els germans, els seus iguals, però la realitat és que hi ha un tercer educador silenciós que està sempre present i que no sempre s'ha tingut en compte. I aquest és l'ambient. Anys enrere no es tenia en compte a l'hora d'educar, ni a les escoles ni a la criança. Jo no considero l'ambient només com a l'espai físic. Per mi l'ambient ho és tot. És l'espai on es mou l'infant, els materials que hi ha disponibles, la llum que entra per la finestra o que il·lumina l'espai, el so que se sent de fons, les relacions que es produeixen en aquest espai i el clima emocional que s'hi respira. Un infant no aprèn igual en un espai caòtic ple de soroll i interrupció constant que en un espai tranquil on se sent vist i acompanyat. No és el mateix créixer en un ambient on tot és això no, deixa-ho, no ho toquis, que en un ambient on hi ha espai per explorar amb llibertat, confiança i seguretat. Com pots veure, l'ambient transmet missatges constants i els infants els reben, els absorbeixen i els fan seus. I com ja deus estar pensant, l'ambient ha d'acompanyar les característiques dels infants. I com que tots els infants no són iguals ni tenen les mateixes necessitats, l'ambient s'ha d'adaptar a cada individu. El que pot afavorir a un infant, a un altre el pot distorsionar. Cal estar atent al perfil de cada individu per poder-li proporcionar un ambient que realment l'acompanyi i li faciliti aquest aprenentatge. Per això, avui, vull aprofundir en com podem ser més conscients d'aquest ambient que estem creant. Quines coses hem de tenir en compte, no per fer-ho perfecte, sinó per fer-ho més conscient. I després de tota aquesta reflexió sobre l'ambient, potser t'estàs preguntant, però per què té tanta importància, no? Doncs aquí és on la neurociència té molt a dir. El cervell infantil està ple de desenvolupament i es desenvolupa a través de l'experiència de l'entorn, de l'ambient on es mou. Els infants no filtren el món com ho fem els adults, ho absorbeixen tot. I si un infant creix en un ambient amb sorolls constants, sobreestimulació i caos, el seu sistema nerviós estarà sempre en alerta. I això dificulta la concentració, la calma, la capacitat d'explorar en profunditat i la seguretat. En canvi, si un infant creix en un ambient amb ordre, calma i llibertat d'exploració, el seu cervell pot dedicar energia a connectar, aprendre i crear. També sabem que el cervell infantil aprèn a través de la repetició, i per això necessiten temps per jugar al mateix un dia i un altre. També aprèn a través de la sensorialitat, tocar, olorar, veure, sentir, i també a través de les emocions positives. Quan se senten segurs, aprenen millor. Un altre factor molt important són les relacions amb les persones que els acompanyen. Quan un infant se sent vist, escoltat i acompanyat, el seu sistema nerviós està regulat. I quan un sistema nerviós està regulat, pot explorar, jugar i aprendre. Però si l'ambient està carregat de tensions, de pressa, d'exigència, el cos de l'infant entra en mode supervivència, no en mode aprenentatge. Per això també diem que l'ambient és educador, perquè el que envolta l'infant afecta directament en com es desenvolupa el seu cervell,
com es regula emocionalment i com aprèn. I això no vol dir que hàgim de crear ambients perfectes ni molt menys. Hi haurà uns ambients que funcionaran més per a un tipus d'infants i hi haurà uns altres que funcionaran més per a un altre tipus d'infants. L'objectiu és prendre consciència de l'ambient que estem generant i si realment està beneficiant els infants que l'habiten. I un cop feta aquesta reflexió, la pregunta clau és: com hauria de ser aquest ambient per ser sa, saludable i segur? Vull ser-te molt clara. No hi ha una única manera de fer-ho ni d'aconseguir-ho. Perquè, com ja t'he estat repetint al llarg de tot el podcast, cada família és diferent, cada infant té les seves necessitats i cada casa té les seves possibilitats. Però sí que hi ha uns principis que ens poden guiar i orientar. I els he agrupat en 4 blocs. El primer és un ambient que convida a l'exploració, el segon, un ambient que sosté emocionalment, el tercer és un ambient amb diferents espais de joc i el quart, un ambient on es té en compte que menys és més. Anem a aprofundir-hi, perquè un ambient convidi a l'exploració vol dir que un infant s'hi pot moure lliurement, sense tenir constantment un no al darrere. No cal una casa immensa, només cal un espai on l'infant pugui tocar, moure's i investigar sense perill. Per exemple, objectes, jocs i materials a la seva alçada i al seu abast. Materials que pugui agafar sol o sola. Espai que proporcioni seguretat, on no hagis de dir que no constantment, que pugui moure's, tocar, pujar, baixar. I materials que facilitin aquesta exploració segons els seus interessos d'aprenentatge. Per aconseguir un ambient que sostingui emocionalment és on entren en joc els vincles. Un ambient sa és aquell on l'infant se sent vist, escoltat i acompanyat. Els adults el miren, el reconeixen, l'accepten tal com és, les seves emocions són vàlides i no està sol en les seves dificultats. L'ambient emocional és tan important com l'espai físic i això es crea a través del to de veu que fem servir, de la disponibilitat que oferim, la calma que transmetem i el temps que puguem dedicar a aquest acompanyament. Un ambient que proporciona diferents espais de joc no es tracta de tenir-ho tot, sinó d'oferir espais que permetin diferents tipus de joc i aprenentatge. Per exemple, que proporcionin joc de moviment, joc sensorial, joc simbòlic i joc tranquil. I no cal tenir una habitació per cadascun. Pot ser un petit racó o un espai delimitat amb uns materials concrets. O simplement aprofitant el que ja tens. Sempre partint dels interessos dels infants, que permeti certa flexibilitat perquè aquests interessos aniran canviant a mesura que van creixent. Un ambient amb menys coses però que porti més aprenentatges hi ha d'haver menys joguines però han de ser més accessibles. Menys so de fons i més silenci. Menys materials que fan una única cosa i més materials que tenen molts possibles usos. La sobreestimulació és un dels grans problemes actuals. Massa joguines, massa soroll, massa informació. I el cervell infantil no pot processar-ho tot. Si aconseguim un ambient amb menys coses, però que proporcionin més aprenentatges, això permet que l'infant pugui concentrar-se, aprofundir i estar present en allò que està fent mentre gaudeix. Ara que ja hem vist els 4 blocs que podem tenir en compte per crear un ambient sa, saludable i segur, vull parlar-te d'una cosa molt important que sovint oblidem, el clima. El clima és la part invisible de l'ambient. És com se sent l'aire quan entres a una habitació, és l'energia que s'hi respira, el ritme que marca el dia a dia. No el podem tocar, el clima, però podem sentir-lo. I els infants, especialment, el senten amb molta intensitat. El clima es crea a través de diferents elements que sovint passen desapercebuts, però que tenen un impacte enorme. Un dels elements és el nostre propi estat emocional. Si tu arribes estressada a casa amb pressa i amb el cap en 1000 coses, l'infant ho nota. I el seu cos respon amb inquietud, amb demandes constants, amb malestar. No es tracta de ser sempre perfectes, però sí de ser conscients de com el nostre estat afecta l'ambient. A vegades, només cal parar un moment, respirar i dir-nos: ara estic aquí, ara sóc present. I un cop hàgim pogut sentir aquesta presència, després ja podrem tornar al nostre moviment de cap per fer allò que tenim pendent. Aquest exercici de presència conscient, encara que sigui breu, canvia completament el clima de la casa. L'infant ho percep i el seu sistema nerviós es regula. Un altre element clau en el clima és el ritme del dia. Els infants necessiten ritmes predictibles. Saber què ve després els dona seguretat. Això no vol dir horaris estrictes ni rigidesa. Vol dir rituals que reparteixin i que marquen el compàs del dia. Per exemple, un ritual per despertar. Pot ser una cançó, una abraçada, obrir les persianes junts. Un ritual per menjar. Pot ser encendre una espelma, dir gràcies per a taula, o un ritual per anar a dormir. Llegir un conte, una cançó de bona nit, baixar la llum i deixar-la més tènue, etc. Aquests rituals creen calma interna perquè l'infant sap què esperar. I quan sap què esperar, el seu cos es pot relaxar.
El caos constant, els canvis d'última hora, la imprevisibilitat, tot això genera estrès en el sistema nerviós infantil. I en el meu d'adulta, també. No cal ser perfectes amb els ritmes, però sí intentar mantenir certa estructura que es pugui predir que els doni seguretat. Un dels altres elements clau per aconseguir un bon clima són els límits clars i amorosos. Un ambient sa té límits, però límits que no són càstigs, sinó contenció. Els límits ben posats generen seguretat, perquè l'infant sap fins on pot anar i sap que hi ha algú que el sosté. Un clima sense límits és un clima d'incertesa. L'infant necessita saber que hi ha un adult que posa ordre, que el protegeix i que el guia. Aquests límits han de ser clars, coherents i amorosos. Un límit dit des de la calma crea un clima de seguretat. Un límit dit des de la ràbia crea un clima de por. I això marca tota la diferència. El quart element clau per aconseguir un bon clima a casa és el temps sense pressa. Vivim en una cultura de la pressa. I aquesta pressa la portem a dins i la projectem en l'ambient. Corre que arribem tard, ràpid que no tenim temps, vine que hem de fer això i allò... I l'infant ho va absorbint. I llavors comença a viure també amb aquesta pressa interna. Per aconseguir un clima sa, també hem de permetre espais de temps sense pressa. Temps per jugar sense objectiu, per observar sense fer res, per avorrir-se i per estar sense produir. Això no vol dir que no hàgim de tenir horaris o responsabilitats. Vol dir que dins de les nostres possibilitats hem d'intentar crear butxaques de temps tranquil. Butxaques sense esperar res amb aquest temps que tenim. Moments del dia on no hi hagi pressa, on l'infant pugui estar sense que li diguem «Vinga, ràpid, va, amunt, va, avall, anem, fem». I aquest temps crea un clima de calma, i la calma és aprenentatge. I finalment, el clima també es crea a través de la connexió. Pots tenir el millor espai físic del món, pots tenir els millors materials de joc, però si no hi ha connexió real amb l'infant, el clima no deixarà de ser fred. La connexió es crea quan mires a l'infant als ulls, quan et parla, quan escoltes de veritat el que té a dir, quan estàs present, encara que siguin 5 minuts, i li demostres que és important per tu. I aquesta connexió és el que dona calidesa a l'ambient. És el que el converteix en un lloc on l'infant se sent capaç, segur i acompanyat. I aquesta connexió no es compra, no depèn de tenir temps infinit. Depèn de la qualitat en la presència que oferim en els moments que compartim. I abans de tancar amb l'episodi d'avui, vull recordar-te una cosa molt important. No totes les famílies tenen les mateixes necessitats i no tots els infants són iguals. Pot ser que el teu fill o filla necessiti més moviment i menys calma, o pot ser que necessiti més silenci i menys estimulació. Observa, escolta i tingues clar que l'ambient perfecte no existeix, però l'ambient conscient sí. I això és el que estem construint aquí. Un ambient que respecti qui és el teu infant, que respecti qui ets tu com a mare o pare i que permeti créixer des de la calma i no des de la pressa. I si sents que vols aprofundir més en com crear ambients saludables a casa o si necessites acompanyament per entendre millor les necessitats del teu fill o filla, ja saps que et puc ajudar. Pots entrar a la meva web, lilmon.com, i veure tot el que puc fer per tu. Gràcies per ser aquí, per escoltar i per mirar la infància amb uns altres ulls. I recorda sempre, sempre, sempre que jugant aprenem a viure.